El consens, en canvi, és major en el món de la decoració. Els mobles del futur sembla que estaran fets en cartó. Els dissenyadors preveuen que en un parell d'anys empreses i llars es moblaran amb material de baix impacte ecològic i amb data de caducitat. Prestatgeries, revisters i tamborets, taules i cadires. Mobles de tota la vida, però diferents. Són de cartó. Estos mobles no deixen indiferent ningú. Combinen a la perfecció dos elements fonamentals com són el respecte amb el medi ambient i el disseny, però sempre tenint en compte la utilitat. Si pensaven que estos mobles que ha dissenyat una empresa valenciana no eren resistents, escolten, aguanten més de 1.500 quilos de pes. Econòmicament no sempre podem hacer fuertes inversiones en el tema del hogar. Y sumamos a que cada vez hay menos estabilidad, cada vez nos movemos más en nuestras casas, vamos cambiando más de piso. Son los tres factores que realmente te dicen que es el producto perfecto para la sociedad de hoy en día. ¿Habían imaginat alguna volta en una bossa de mà o un ciri de cartó? Com veuen, este material té possibilitats infinites, és fàcilment modelable, 100% biodegradable i barat. El preu d'un moble de cartó oscil·la entre els 5 euros del tamboret i els 80 de la prestatgeria. Com veuen, la decoració, la innovació i el disseny no són incompatibles amb el preu.